Què has fet, Carme? Què has fet, Eric? Alicia. Una vecina. Què has fet, Noa García? Beso un diputado. Què ha fet, Aitana? Què ha fet, Leire? Què ha fet, Joan? Què ha fet, Alessandar? Vale, què ha fet, Júlia? Mamá de pele y llama Què ha fet, Gerard?
la